d'octubre de 2017, quan vaig venir a treballar, la vaig trobar destrossada. Mobles, taules, cadires per terra, els vidres trinxats, la porta desmanegada, cares allà. Ens han robat ordinadors, tablets. Hem presentat una denúncia, allà s'ha quedat. I molts companys que hi eren es van partir la cara de la República i sobretot per lliure dret de l'autodeterminació. I ara, a nosaltres també, oi Jordi, també ens comencen a agafar els nervis. Perquè sí, tenim gent a la presó i hem de reivindicar la seva llibertat immediata, hem de dur llaços grocs i tants com ens treguin tornar-los a posar, però el tema no era aquest. No ens deixem distreure. El tema també és la llibertat d'expressió i que no hi hagi presos polítics, però no el tema principal. El tema principal era i és fer efectiu el mandat popular. Hi va haver un referèndum, el vam guanyar, hi va haver unes eleccions imposades i també va guanyar la majoria parlamentària independentista i el més calent a l'aigüera. Per tant, hem d'apreciar el valor dels nostres polítics, però també els hem d'exigir, hem de ser molt exigents. I a falta d'un full de ruta polític, de moment, un full de ruta poètic. Full de ruta. Estrena mundial absoluta. Quan les masses, a milers, ja han pres places i carrers, indignades amb l'estat, disposades al combat, el polític llança als murs un discurs èpic, mític, visionari, proclamant des d'un gran escenari: si l'estat s'arranca al dictat de la banca, si increpa, l'empresona la persona que discrepa, reprimeix sense pietat qui exigeix llibertat, colga amb calç qui no calla, ens retalla drets socials i espolia la nació cada dia, diguem no! Diu que lluita per dalt tom, no sap com, a la truita, s'ofereix ell mateix d'ariet i els promet un conjur que els durà un futur sobirà. Si guanyem els comicis, combatrem aquests vicis, i si em feu president, daré veu a la gent per a fer realitat el mandat del carrer. Com a heroi clou el míting quan un noi amb un piercing i una hirsuta cabellera vocifera: full de ruta! Als 2 mesos hi ha eleccions i els promesos horitzons del PROHOM han donat resultat, car tothom li ha fet confiança sense recança ni retret. El partit ha assolit la victòria més notòria de la història, diu la premsa. I l'eufòria, que és immensa, prompte treu a la seu militants i votants a dotzenes que apenes es coneixen, més s'uneixen aquest dia d'alegria, envesades i arrasades sense fi. I per fi surt el gran vencedor al balcó, saludant l'afició. L'ovació omple plaça i en contorns, i del fons de la massa neix el crit de la nit: president, president, president! I la gent vol que parli, preguntar-li què farà, com serà el procés que ha promès, però ell, que és gat vell, del camí no en diu res, vol només agrair el suport que ha fet fort el partit. Tot seguit sona l'himne nacional i al final, en gest digne, s'acomiada de la gent que ja emprèn la tornada amb més fe i deler que respostes en els rostres. Llavors baixa a la plaça, hom hi encaixa o l'abraça, i ell d'esquill a l'arcada veu un brill d'arracada que coneix, que l'escruta i profereix: full de ruta! Prompte al nou Parlament,
Tot es mou prestament, perdiament, a l'instant al flamant president. Quan ha pres els poders, tria ell son consell, correspon als reunits dona tron als amics. Amb afanys van rumiant confetant en 4 anys i van fent, però poc, mer retoc. Mentre els 100 jorns de gràcia, que no en fan, van passant sense audàcia ni acrobàcia ni ruptura, sembla pura burrocràcia. Apareixen sectors crítics, maleeixen els polítics i els retreuen que no veuen en cap àmbit el gran canvi i el procés subaltern dels poders es fa etern. Per mostrar decisió i calmar l'opinió dissident, el mateix president compareix cada tant a Palau, al davant d'una llau d'alarmistes periodistes de la premsa més rupestre. Ell, que és destre, sempre llança a les dents dels lleons 1000 raons i arguments convincents dels progressos sense excessos dels nous temps que floreixen i les causes de les pauses que pateixen de vegades els projectes més perfectes per les traves de les lleis i els remeis amb què ho van arranjant i l'esforç evident que estan fent i els punts forts del seu pla pel demà d'esperança que s'atansa l'objectiu col·lectiu que el guia cada dia. Adverteix tanmateix que el camí a seguir serà llarg i amarg, però diu que si té un suport popular ben massiu al carrer, el durà a bon port. Quan acaba, tot amunt amb mala bava s'apregunta, però ell, sense nuig, sempre els fuig de gairell, com un peix, amb mots curts, repeteix son discurs i amb revés de tenista els despista, sense dir res. Si algú encara no en té prou, quan conclou, amb veu clara, ell li explica mica en mica el mateix. S'insisteix, fa un cop més son ardit, no dir res que el que ha dit. Un a un tothom cau, tots els trau del damunt i en una hora ja són fora de combat, tots llevat d'un cronista, poca solta, de revista d'ultraesquerra que li esguerra cada volta eixa pobra maniobra dilatòria. No vol glòria ni medalla, no treballa per la fama ni els calés, ell només vol saber i ho reclama. Cap poder no el segresta i no és mans com la resta, és freelance, no un pencaire com recluta i li amputa la minuta o el permuta si fa gaire en renou per un nou empleat mal pagat. I és novell, un cadell que debuta, però és destre com el sol i els morts xuta com el mestre més expert, sempre gol i amb encert. Que se me n'anava. Du arrecada platejada i esgrenyut com nascut a la gruta. Té astuta la mirada i sabeu aspra i greu guerrejada ja és cosa que n'imposa. I és l'infern del govern. Ni el punyent president no l'enganya, que el xicot té aptitud i té manya amb el mot. I és tossut i pregunta, repregunta, l'interroga com fiscal sense toga i al final, amb venuts, si el valent president li defuig la qüestió, el minyó de seguida la hi commuta quan li crida «Full de ruta!». Tothom calla. El polític contrariat i analític ha esborrat sa rialla i està tens. Es fa dens el silenci. Cal que pensi. El minyó li imputa inacció i li embruta el bon nom i l'honor. El prohom justifica el rumor. Es capfica, s'embarbussa i es capbussa en raons. En el fons no té clar el seu pla, però hi creu com en Déu. Serà bo dir això, per fi pensa. I com pot, es comença a explicar, però esclar, amb la lot fent son joc, que l'empeny a poc al terreny que ell vol. Se sent sol, indefens, a les dents de la fera carnissera i ferotge que el sotge mentre parla. Com calmar-la? Certament té l'ull viu, amatent al que ell diu, i si res diu pot ser poc concret, el xiquet amb passió la qüestió, simple i clara, li esputa a la cara. Full de ruta! L'eloqüent president cerca encaix al cop baix que de nou ha rebut per l'esquerra un tribut de la terra al servei del seu rei. Vol parlar, però està molt nerviós, ja no sap què més dir, li ve tos, mal de cap i pipí, i la cama li tremola, però aquell jovencell ni s'immuta, sols reclama i braola, li disputa la batuta i el refuta de manera treturera, i el castiga i el fustiga amb aquell vell flagell implacable del vocable, i li esquinça en canal la moral ja ben minsa, i el tortura, li satura el cervell fins al punt d'esgavell que no pot mig difunt
sortir ni un mot. I quan té el polític sense alè, paralític, com si fos una rata, el remata, orgullós, amb 3 mots que són gots de cicuta. Full de ruta! Full de ruta! Full de ruta!